final no s'han atrevit a quedar-se, han marxat els nois de Disborn. Què tal, Pilar Ribes? Bé. Fas una mica de respecte, ja ho saps. Quina pena. Sempre diem el mateix, eh? Sí, sí, sí. És que dir que ets sexòloga imposa. Sí, jo sempre dic sexòloga i així sempre dius pedòloga, no? Però t'ho pregunta molta gent i no et diu, perdona, què has dit? Mira, l'anècdota és que una vegada em van dir de què treballes? No ho volia dir i vaig dir, mira, no preguntis més perquè no ho endevinaries mai. I ho vaig dir tan convençuda de no ho endevinaries mai que la persona en qüestió em va dir, sí, home, mira, serà sexòloga. Clar, em vaig ficar com una tomata i vas tenir que dir, la targeta. Sí, aquí tienes, sí. Coses que passen. Coses que passen. Bé, avui, Pilar, tenim previst parlar de les malalties de transmissió sexual, que es diuen professionalment ETS, no? Sí. És com s'han de... Sí, la bibliografia ho trobaràs amb aquestes sigles, però més aviat que parlar de l'enfermetat, el que parlarem de què està passant en aquest moment, que s'està la cosa desmelenant una mica. Sí, però abans d'entrar en el tema, estem veient i cada dia ens assombrem amb les notícies que estem llegint de violència de gènere. En trobem dones que malauradament perden la vida en mans de les seves parelles i ens estem esgarrifant perquè portem unes xifres escandaloses. Tu a la consulta te trobes que moltes persones, degut a la crisi, arriben a límits? Clar, portem diversos anys que estem la cosa que està baixant i comença, potser no m'ha arribat a l'agressió, però sí que hi ha, l'agressió física vull dir, però sí que hi ha molta agressió verbal i molta tensió a les cases, no? I s'està donant un repic important, a la part que també s'està donant un repic a les malalties de transmissió sexual. És a dir, la situació actual i els canvis poblacionals i les immigracions i la penúria econòmica està provocant que se'ns disparin les dues coses. I sí, ho estem veient, estem bastant preocupats. Teràpia de parella, hi ha molta gent o que realment no saben el que els hi està passant, ja no parlem arribar a límits de l'agressivitat, però parelles que no saben què passen, no senten el que sentien per la persona que els hi ha acompanyat en els darrers temps. Més que no saber el que passa, crec que sí que saben el que passa. El que passa és que consulten massa tard. És a dir, tots tenim la sensació de control, igual que tenim la sensació de no infecció o de no me ficaré mal d'un càncer, tota aquesta idea de que a mi no me tocarà, o no me pot tocar a mi, o per la meva estatus social no pot ser que m'estigui tocant, i llavors ho neguem. I llavors, clar, demanem ajuda tard. Què passa? Doncs que la cosa està molt desmelenada, a les parelles hi ha una cosa que és el punt sense retorn del respecte, i això ja hi ha una frontera. Ja no estic parlant que el punt de retorn coincideixi amb l'agressió física, amb la clatellada o amb la lesió que has d'anar cap a l'hospital, sinó que molt abans ja hi ha una sèrie de maltracte psicològic i d'avisos que moltes vegades la persona no vol veure, i a més s'està donant també un augment considerable també de dones que han arribat a agredir a l'home. O sigui, no només la cultura és de que l'home agredeix a la dona, sinó que hi ha hagut alguna dona que també ha tostat el seu senyor, cosa que també és bastant més difícil que denunciïn, perquè com que sembla que no pots dir-ho, no? Sembla que si tu assumeixes que la teva dona t'ha pegat, ets un calzonazos o algo similar. Però també passa de l'altra manera. Moltes vegades també a les dones els hi costa molt de denunciar. Moltíssim. Moltíssim, perquè llocs petits, ciutats més petites, tipus Lleida, o tipus algun poble o algun barri, o si ets una persona coneguda, doncs està costant moltíssim, moltíssim que la gent parli clar. S'ha de parlar abans, s'ha de dir el que hi ha i demanar ajuda. Molt bé, doncs avui volíem començar parlant d'aquest tema perquè ens estem esgarrifant en totes les notícies que cada vegada sentim i escoltem que una dona perd la vida en mans de la seva parella, però ara ja ens centrem al que tu deies, el que darrerament està pujant més, que són les malalties de transmissió sexual, que no són pocs. Que no són pocs, i a més coses que abans estaven eradicades i que ara tornen a estar en boga, no? Què passa, que ens relaxem? Sí, ens hem relaxat. Igual que dins de la població juvenil hi ha hagut un relaxament amb el tema de l'ús del preservatiu, doncs ara la cosa com que, bueno, la gent segueix sense saber, la gent, aquelles paraules d'enfermetats els hi sona anecdòtic, no? I com que sembla que, bueno, a mi no me tocarà, i no, vull dir, la gent segueix pensant que són paraules del passat, no? I per això un acudit, mira, te puc contar un acudit molt rapidet? Home, sempre que no sigui, ja saps que estem en horari infantil. No, si no parlarem res que no sigui científico i médico, ¿no? Se troben dos vascos y le digo al altre, ¿qué tal, Pachi, tu hijo? Dice, pues mira, en casa está. Dice, ¿y qué hace? Dice, pues con gonorrea. Diu, así me gusta que salga con chicas vascas. Doncs la gent es pensa que a vegades noms concrets, no?, el gonorrea, torna a haver i repunt de gonorrea i un increment bestial de sífilis. I dius, però com pot ser això? Però que la gent no coneix la penicil·lina. Bueno, primer, la penicil·lina no la compres a un supermercat i te la ingereixes quan tu creguis oportú, sinó que has de passar el tràngol d'anar al metge. I com que tenim una cosa allí, no?,
A més, en un lloc molt concret, no ho tens a la punta del nas, que si no ho veus tu, no ho vols ensenyar, t'ho veuen els altres, ho tens en parts més íntimes i que no ho vols ensenyar, això, no? Què passa? Doncs que vas aguantant, si tens alguna relació sexual vas esparciendo por aquí i por allà la ditxa i anar fent mal, no? I anar compartint el desastre. I llavors, clar, es fa una progressió geomètrica i la tenim liada. Llavors, clar, quan el sistema sanitari s'alerta o nosaltres fiquem una alerta i aixequem la bandereta de peligro, danger, la cosa està super desmelenada. Quan parlem d'aquest tipus d'enfermetats, n'hi ha moltes que són més conegudes com les que tu ara has anomenat, o n'hi ha altres també que estan una mica més amagades, que estan eradicades i que ara comencen a haver-hi en consulta? Doncs mira, a part de les enfermetats més titulars, sífilis, gonorrea, alguna úlcera, coses així que són molt visuals i molt espantoses, hi ha coses que són més bàsiques, jo què sé, la mononucleosi, la conocida enfermedad del beso, que a vegades pot ser una baixada del sistema immunològic, però si no tenim certes mesures higièniques, si te vas besando con todo el barrio, doncs empiezas con el barrio de al lado y los parces, ¿no? O jo què sé, tipo la càndida albicans, a vegades no és una enfermedad de transmissió sexual, pot ser perfectament que el teu sistema emocional hagi pegat una sobreactivació, és a dir, t'hagis emocionat massa i fa que el teu sistema de defenses baixi, el que en diuen la psicoimmunodepressió. Doncs també, no? A vegades els metges es troben en la disjuntura de dir això és una enfermedad de transmissió sexual, aquesta persona no està tenint en compte, a vegades tampoc ets una mica víctima del que t'està passant. I qui pot patir-ho? Qualsevol persona. El que passa és que les dones són més vulnerables. Sí que he parlat amb moltes ginecòlogues i m'ha dit que les dones són més sensibles, també els nostres genitals estan més resguardats i com que la cova fa que la cosa es guardi millor i també se reinfecti millor, i sobretot dones de menys de 25 anys, per dos motius, perquè el seu sistema, perquè la part genital està més immadura i perquè acostumen a tenir relacions a vegades amb homes més grans. En canvi, els noiets, que tenen més aviat relacions amb noietes de la seva quinta, no? Raro és, ara comença a haver-ne més, nois jovenets que busquen la dona gran perquè així, com ja sabe, la tina. Ah, sí? Sí, ara hi ha un repic, això de certs nois de 20 i algo que els fa gràcia les de 40. Com tenen el màster i el postgrado, doncs fa com a una miqueta més de gràcia, no? Però sí, clar, hi ha les dones de 40 i algo, dius, aquest xiquet que té les hormones apuesto, sí senyor. Són aquelles coses que també ens agraden, no? Això fa que després hi hagi molts ensurts. Jo sempre dic, hem de fer campanya des dels llocs de comunicació com aquest, de dir que la gent ha de vigilar, que no s'ha de tallar la sexualitat. El que s'ha de fer és amb seguretat, amb respecte, amb estima, i si no hi ha estima, doncs que hi hagi divertimento. I per les dues parts, sempre. I per les dues parts. Coses mútuament consentides, que siguin per al disfrute mutu, i vinga, endavant. Pilar, no tenim gaire temps, però estem igual que fa 20 anys? Doncs educacionalment sí, és llastimós. A nivell d'enfermetat, és a dir, tornem a estar potser una mica pujant, és a dir, estem molt malament, vam estar molt bé, suposo que el susto de l'OVH fa que la gent es fiqués a lloc, però després hem tornat a baixar. Hem baixat la guàrdia, ens desprotegim, tornem a fer el borinot i després tota la sexualitat amb gent de països de l'est, on per exemple hi ha molta sífilis, amb gent que s'infecta molt de Gàmbia, ens arriba molta enfermetat també, perquè són en llocs on endògenament hi ha molta enfermetat, i això ho he consultat als nostres metges d'aquí de Lleida, vull dir, no és una cosa tampoc ni publicada, sinó que la gent ho està veient a les seves consultes i m'he preocupat d'anar a preguntar a les consultes dels meus companys metges, i dius, i què va estar passant? Diu, què hem de fer? Demanar el passaport a la gent de, miri, és que vostè... Vull dir, no, preservatiu, control, neteja, i si hi ha alguna enfermetat en curs, tractar-la, i després ja comença una altra sexualitat. Pilar, amb aquests consells ja no es pot demanar res més. Clar, i el que es fiqui de peus a la galleda és que no ha vist el cafeïna. Marxem, perquè ja no tenim més temps. Gràcies, com sempre, un plaer compartir amb tu. A Demà vosaltres. tornarem puntuals a la nostra cita. Tenim una sorpreseta. A partir de demà s'incorpora amb nosaltres i de tant en tant vindrà a fer-nos algun ninot, algun ninotaire, al Matías Tolsà, i demà estarà amb nosaltres per fer-nos un dibuix especial d'un dels nostres convidats o convidades. O sigui, ja veurem qui ens farà. Gràcies, Pilar. Tornem demà puntuals a la cita a partir de les 3 de la tarda. Adéu-siau.